Bon dia a tothom i benvinguts a la segona edició del programa Start UP Flama. La universitat vol formar bons estudiants, però no només bons estudiants, també volem formar bons emprenedors. Som les universitats o les entitats públiques les que podem ajudar a que es formin, sobretot, no? Que tinguin aquestes habilitats emprenedores abans d'anar al mercat i trobar-se doncs, amb com es fa una negociació, o què està bé, què està malament, o què demanarà el mercat per un primer inversor, etc. En un programa d'emprenedoria el que més es valora és que pugui donar les eines necessàries en el moment en el qual es troba el projecte. És a dir, si jo estic en una fase molt inicial, el que necessito és una bona mentoria que m'ajudi a fer validacions. Però, en general, quan nosaltres treballem amb persones emprenedores, el que més valoren és aquesta tutorització, aquest suport individualitzat que també es pot donar. Cada any estem donant aquesta mitja de 30 estudiants Pompeu que tenen aquestes habilitats i que esperem doncs, en uns anys tenir moltes més startups de l'ecosistema en base a UPF. El motiu principal pel qual em vaig decidir apuntar al Flama va ser perquè està en l'associació SSIETI i allí van proposar aquesta idea i vaig veure que era un programa molt interessant amb la meva idea de negoci que tenia i vaig decidir apuntar-me. T'ajuden molt en totes les fases, des de la ideació del producte fins a prototipar-lo. Hi ha vingut gent de tot tipus a fer-nos conferències i molt reconeguda, de manera que t'aporta moltíssim valor i t'ajuden en cada fase de validar les idees i crear-les. Definitivament recomanaria participar en aquest programa a totes aquelles persones que tinguin una idea i creguin en ella i vulguin saber si és viable o no. I trobo que és una experiència molt positiva. Sens dubte el recomanaria perquè tot l'aprenentatge que t'endús durant els mesos que dura el concurs és de moltíssim valor i val molt la pena.